aquest any es presenta un juny que està tot bastant remullat i la gent podrà fer una revetlla normal, entenem com a normal, que es pugui disparar tot tipus de petards. La previsió de vendes amb aquest escenari serà possiblement un increment a el que era l'any passat. Sí que cau en cap de setmana, però això fa que la gent pugui fer aquest cap de setmana més llarg i pugui fer moltes revetlles, s'ho pugui preparar amb temps. Les vendes, possiblement, podem estar amb un 5% per sobre l'any passat, sempre depèn dels últims dies, sempre dic que depèn del temps i tot, però bueno, tal com preveiem, estem parlant de que puguem estar entre 22 i 23 milions d'euros aquest any la venda total aquí a Catalunya. Cada vegada la gent diu, ostres, sembla que es venguin menys petards. No, això vol dir que estem fent bé la feina i que estem fent que la gent tiri coses més de color, que fomenta una mica la baixa sonoritat, evidentment al qui li agrada la pirotècnia li agrada el soroll, però també estem fent que la gent que li agrada el soroll digui, hòstia, unes zones determinades respecte als animals, respecte a la gent gran, i anem cap aquí, cap a baixa sonoritat, petards que facin menys soroll, però això no vol dir que no es venguin els petards forts, perquè al final la pirotècnia això és aquesta adrenalina del soroll. Els lots infantils és el que és igual que comprar la mona, no? La gent els va comprar un lot infantil, hi va haver el caganer en el seu moment, però bueno, ara ha sortit un porc que també fa caca, un altre que fa llum. Vull dir, totes aquestes cosetes, el bòlido, aquestes coses que són inofensives, cada vegada es venen més, i entra dins aquesta pirotècnia d'interior, que coses que es poden tirar dins a casa, que són inofensives. Vull dir, anem cap aquí, eh? O sigui, coses inofensives pels nens, i coses que el color predomini sobre el soroll, encara que el soroll és essencial amb els petards.